Estos estudiants venen des de Terol per a conèixer els ecosistemes propis de la nostra comunitat. Avui tenen l'oportunitat de visitar estos espais que molt poques vegades han vist per viure en municipis tan allunyats de la costa. Coneguen la seva importància tant cultural com social com econòmica i també de que coneguen un poc com treballen els científics en aquests ecosistemes, perquè ja que som una universitat, pues és una manera també de un poc motivar-los cap als estudis científics. Primer han visitat la mar i han conegut algunes ferramentes. Una muestra d'aigua inalterada a una determinada profunditat. ¿Vale? I després, per primera vegada, han vist una marjal. Venimos aquí a ver un poco las marjals y a ver si nos gusta, que es la primera vez. Nunca habíamos estado por estas zonas. Més de 300 estudiants han participat ja en el projecte Descobrint Ecosistemes de la Universitat Politècnica.